El primer ball és una novel·la psicològica on entraràs en un univers d'un món femení protagonitzat per 3 dones. La protagonista és la Laura, que és cridada per la seva mare, ja que la seva àvia s'està morint. La Laura, reticent a tornar a la casa familiar, es promet que només seran 2 dies, però l'estada s'allarga. I a través de converses que tindrà amb la seva àvia, records que retrobarà en papers, en llibres i fotografies, començarà a entendre que la relació amb la seva mare no és fortuïta, és a dir, que aquesta tensió no és perquè sí, sinó que ve una història del passat que a través de flashbacks trobaràs a la novel·la. També en el primer ball trobaràs una història d'amor, amors clandestins, incest, la transmissió també del pecat de generació en generació i com aquest pecat recau en l'última generació, que és la Laura, i pateix realment aquest bloqueig emocional, i és un bloqueig literal perquè la Laura, la seva passió és ballar i no pot ballar davant d'un escenari perquè es cau. I veuràs també aquesta evolució d'aquest personatge que comença molt baix i va increixendo. I també trobaràs monòlegs interiors que li donen molta fluïdesa i molta força a la novel·la. Bé, espero que t'agradin molt i si és per un regal espero que també el gaudeixin molt i que millor que aquest Nadal regalar-se o regalar un llibre. Que tingueu molt bon Nadal!